Consorci per la Normalització Lingüística és un ens públic que penja del Departament de Política Lingüística. Històricament nosaltres teníem la vinculació amb el Departament de Cultura, però des d'aquesta legislatura, amb la creació de la Conselleria de Política Lingüística, doncs pertanyem al Departament de Política Lingüística i, com el seu nom indica, Consorci representat està integrat per diferents administracions. La immensa majoria són ajuntaments amb els quals treballem a nivell local. També hi ha alguna diputació i altres consells comarcals, diferents tipus d'estructures administratives que tenim a Catalunya. Tot plegat és el que conforma el Consorci. L'objectiu que tenim com a Consorci són dos, bàsicament. Un és l'extensió del coneixement del català, i això ho fem a través dels cursos. Anualment tenim unes 100.000 inscripcions, aproximadament, i també treballem per l'extensió del foment de l'ús, perquè la gent utilitzi més el català a tota la societat catalana, i això ho fem a través dels projectes i programes de dinamització lingüística. Jo te'n destacaria tres. La primera no és cap novetat, és un clàssic, però els clàssics sempre funcionen i per tant s'han de continuar destacant, que és el voluntariat per la llengua, que segurament estic segur que el coneixeu, no? La idea aquesta de posar un voluntari i un aprenent en contacte durant 10 hores, 1 hora cada setmana. Nosaltres ja fa 22 anys que estem fent el voluntariat. Falta poc perquè arribem a les 200.000 parelles lingüístiques en aquests 22 anys que fa que ho fem, i funciona molt bé, i per tant s'ha de dir. Però també, gràcies al voluntariat, tenim una xarxa de més de 5.000 establiments col·laboradors, els quals ens ajuden molt a que nosaltres puguem enviar els nostres alumnes dels cursos a fer-hi pràctiques lingüístiques reals. Per molts dels nostres alumnes és la primera vegada que utilitzen el català fora de l'aula, que l'utilitzen en un context real, i per tant això ho fem gràcies a aquests 5.000 establiments col·laboradors. La segona cosa és un projecte relativament nou que es diu Sensibilització a l'aula, i jo crec que això ho compartim amb la situació sociolingüística de Galícia, en el sentit que hi ha molta gent que és capaç de parlar català o capaç de parlar gallec, però que per diferents motius no ho fa. Llavors, el que estem fent és introduir de manera sistemàtica a tots els cursos del Consorci un espai de reflexió sobre com puc utilitzar més el català en el meu dia a dia. I l'última cosa que us volia destacar, que és una cosa molt, molt nova, és un projecte pilot, és un treball que estem fent amb les entitats de cada poble, de cada ciutat, amb la idea de poder inserir aquells alumnes que vulguin en les xarxes de socialització en català. És a dir, que aquests alumnes, els que vulguin, puguin anar dintre d'una entitat i trobin un espai, contextos d'ús segurs de la llengua. I això ho fem, naturalment, amb les entitats, treballant amb les entitats, dient-los que vindran alumnes que són aprenents de català i que, per tant, el que els han de dir, el que els han de facilitar ells són aquests espais d'ús de la llengua. I quin és l'avantatge per l'entitat? Doncs que si l'entitat ho fa bé, poden tenir més associats en el futur. Aquí jo destacaria dues coses. Una és precisament això que tu comentaves sobre el model socioeconòmic. Molta gent que ha arriba sense coneixements de català, no passa per l'escola catalana i es posa a treballar directament. I es posa a treballar normalment en el sector serveis, a les botigues, a les tendes. I fan uns horaris molt llargs. Moltes d'aquestes persones després no poden anar als cursos del Consorci. I ho entenc perfectament. Una persona que treballa 8, 10, 12 hores, no tens ganes després d'anar a tancar-te a una classe
perquè tens altres coses, tens altres prioritats, has de viure també, per tant, estem fent amb bons resultats i des de fa uns 2 anys és un projecte que es diu Comerços Aprenents, que és un tècnic de normalització lingüística va in situ, va a la botiga, va a la tenda i fem 15 sessions de 15 minuts. Les botigues d'aquelles persones que no parlen el català, no el parlen, però l'entenen, amb l'objectiu que en aquestes 3 hores més o menys que dura la formació puguin atendre mínimament el client que se'ls adreci en català. També intentem treballar amb els clients, no posem tot el focus només sobre la persona que molt majoritàriament ve de fora, perquè és aquest perfil lingüístic, sinó també sobre els clients catalanoparlants habituals. També estem treballant molt amb el Departament de Salut. A Catalunya hi ha la comunitat mèdica, hi ha molts metges que venen de fora, molts metges, i molts no són funcionaris encara, per tant no hi ha cap requisit lingüístic. Són metges residents que estan a Catalunya entre 2 i 5 anys, després se'n poden anar, però que atenen milers de pacients. Llavors, amb el Departament de Salut també estem treballant tota una sèrie de materials i de cursos d'acollida per a aquest tipus de personal mèdic perquè, com a mínim, puguin atendre en català els pacients catalanoparlants. El català és un requisit per entrar a treballar a l'administració, tant a l'administració autonòmica com a l'administració local. Llavors, els perfils lingüístics que es demanen varia en funció de la feina que hagis de desenvolupar. Tot això són requisits i el que es demana a qualsevol persona per poder entrar a treballar a l'administració és que siguin competents tant en català com en castellà, en els requisits en aquests perfils, en aquests nivells que et demanava, i en el cas de Catalunya també en aranès a l'Aran, perquè són les 3 llengües oficials de Catalunya. La teoria i el que marca la llei és molt clar que el català és la llengua pròpia de Catalunya i com a tal és la llengua d'ús normal dins de l'administració. A la pràctica, jo penso que hauríem de mirar-ho d'una manera més segmentada. Hauríem d'agafar el bisturí i veure què és el que passa. Depèn una mica de la població on estigui l'Ajuntament i a vegades fins i tot de la preferència personal del treballador, cosa que no hauria de ser així, perquè la llei marca que com a treballador de l'administració has de tenir uns usos lingüístics determinats. Agrair-vos molt l'oportunitat que m'heu ofert per poder explicar una mica la feina que fem al Consorci. I jo només us volia traslladar un missatge d'ànim i d'agraïment per la feina que feu. Jo sé que és una feina dura, ho sé perfectament, sé que no sempre es pot dur a terme en les millors condicions i que moltes vegades els resultats tampoc no sembla que arribin, però almenys la meva experiència és que quan pots treballar-hi una mica, els resultats comencen a arribar, no? I jo estic segur també que vosaltres i nosaltres compartim la passió que tenim per les nostres llengües i que treballem per donar-los una vida llarga i plena, no? I per tant, doncs res, només volia dir això, que moltes gràcies polo traballo que facedes. Doncs moltes gràcies.